que hi havia una vegada, fa milers i milers d'anys, una dragona amb unes escates liles i brillants que vivia aquí a la Terra, en una cova al costat d'un gran llac. I diuen les històries antigues que els dracs i les dragones menjaven llavors, flors salvatges, fruits vermells, arrels de roure. Un dia, la dragona de la nostra història va sortir a recol·lectar mores al voltant del llac i mentre collia i collia i collia i collia, va sentir un soroll estrany. Ai, ai, ui, ui. La dragona va afinar l'orella. El so misteriós venia de darrere del petit turó. La dragona s'hi va apropar a poc, va girar per darrere i quina va ser la seva sorpresa en trobar-se allà una gran estrella que havia caigut del cel. Fiu! La gran bola de foc gemegava i plorava. Ai, ai, ui, ui. La dragona va agafar amb les seves potes l'estrella i se la va endur a la cova. I diuen les històries antigues que els dracs i les dragones tenen les coves plenes i plenes de galeries amb llibres i llibres i llibres. La dragona li va donar un suc de mores a l'estrella i la va deixar descansant. I va baixar ràpid a buscar alguns llibres que creia que l'ajudarien. La dragona va pensar i pensar a veure què podia fer per ajudar l'estrella a tornar al cel, a casa seva. I llavors va tenir una idea. Va sortir de la cova i va entrar dins del bosc. Allà la dragona va parlar amb els arbres, amb les fades, amb els follets. I junts i juntes van construir una solució. Van estar tota la nit, agafant flors, fulles, adob, pals i construint un gran globus. La nit següent van agafar l'estrella, la van lligar a aquell globus fet de tot d'elements salvatges i, aprofitant una ràfaga de vent, van deixar anar l'estrella que es va començar a elevar i elevar i elevar i elevar cap al cel. Però clar, el país de les estrelles està molt i molt amunt i molt lluny i no és tan fàcil arribar-hi. Així que quan portava hores i hores pujant, de cop una bandada de guacamais verds van veure aquell globus misteriós, aquell objecte estrany. S'hi van apropar i xas, pam, pum, amb el bec van anar picant totes les fulles i els pals i van destrossar tot aquell invent. El puc veure? I l'estrella va tornar a caure a la terra. Xup! Aquesta vegada va caure a sobre d'uns esbarzers i es va quedar plena de punxes clavades. Ara l'estrella plorava per dues i gemegava per dues vegades. Ai, ai, ui, ai, ai, ui. La dragona va agafar l'estrella, li va treure amb tendresa totes les punxes i la va tornar a dur a la seva cova. Allà li va donar una infusió de farigola i va pensar i pensar de nou què podia fer per ajudar l'estrella a tornar al cel, allà al país de les estrelles. I pensant, va tenir una altra idea. Ella, la dragona, tenia una cua de les més fortes que ell havia conegut. Li agradava utilitzar-la per nedar ràpid dins del llac, la utilitzava també per agafar troncs i per enfilar-se i escalar. Així que la dragona aquella nit va agafar l'estrella, se la va endur a la muntanya més alta que hi havia en els voltants
i es va posar l'estrella a la cua. Va fer molta, però molta força i pam! Li va donar un fort cop i l'estrella va sortir disparada. Amunt, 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 amunt. Semblava que ja sortia d'òrbita i se n'anava cap al país de les estrelles, quan de cop i volta va tornar a caure a gran velocitat cap a la Terra. Xiu! Xof! Gluc, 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 gluc. Aquesta vegada va caure a dins del llac del costat de la cova de la dragona. I què els hi passa a les estrelles quan cauen dins de l'aigua? Que s'apaguen. Així que l'estrella ara estava 3 vegades trista i gemegava per 3. Ai, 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 ui, ai, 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 ui, ai, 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 ui. La dragona es va llançar dins del llac i va agafar l'estrella i la va tornar a dur a la cova. Allà li va donar un pastís d'arrels i la dragona va tornar a pensar i a pensar què podia fer per ajudar la seva amiga l'estrella a tornar a casa. Ja està! La dragona es va mirar les ales. Aquelles majestuoses ales. Va agafar l'estrella, va agafar també una motxilla, la va omplir de llavors, de flors, de fruites i de 3 o 4 llibres que li encantaven. I se'n va anar amb l'estrella a la muntanya més alta de totes les muntanyes que hi havia als voltants. I quan va arribar la nit, va posar-se la motxilla, la dragona, va posar-se l'estrella a sobre, va obrir les ales i va començar a volar, i a volar, i a volar, cap al país de les estrelles. Va volar dies, setmanes, mesos, anys, milers d'anys, fins que va arribar en aquell punt de l'univers on viuen totes les estrelles. La dragona va agafar l'estrella i la va penjar de nou al cel. Però encara gemegava una mica i plorava una mica. Ai, ai, ui. Clar, l'estrella encara estava apagada. Llavors, la dragona va sentir una escalfor molt gran a la panxa. Va respirar 3 vegades. I va deixar anar una gran flamarada de foc que va encendre aquella estrella amb un foc de dragona lila antiga com mai s'havia vist en tot l'univers. Llavors la dragona es va acomiadar amb un antic cant ancestral. Va obrir de nou les ales i va volar durant dies i dies, setmanes i setmanes, mesos i mesos, anys i milions d'anys, fins que va arribar de nou a la Terra, allà a la cova, a la seva cova al costat del gran llac. I diuen que cada nit la dragona surt a saludar la seva amiga l'estrella, que és l'estrella que brilla més de totes les estrelles que es veuen des de la Terra, perquè és una estrella encesa amb foc de dragona antiga lila.